Per això, avui som aquí, la taca d'oli. Avis i àvies que venim de tots els pobles del voltant. Cambrils, la Canonja, Constantí, Montbrió, Montroig, el Morell, la Pobla de Mafumet, la Selva, Reus, Riudoms, Vilallonga, Vilaseca i Tarragona. Amb la tercera Joventut per la República que ens toca avui organitzar aquest acte. Vila Vella també, eh? Vila Vella, disculpeu. El problema de dir noms és que sempre te'n deixes algú. Disculpeu. Catllà i Vila Vella. Un aplaudiment per ells. Amb convicció i coratge denunciem la injusta situació ara i aquí de la Carme Forcadell, una dona lluitadora i conseqüent, presidenta del nostre Parlament, que no va fer altra cosa, en paraules seves, que defensar el debat parlamentari, vetllar per la llibertat d'expressió i garantir els drets de tots els diputats. Continua dient, aquests eren els principis que ens guiaven al capdavant del Parlament. I estic convençuda que vam fer el millor pel bé de la democràcia. Fixeu-vos, per ser una servidora pública, lleial, estar tancada en aquesta presó d'aquí al costat, és indignant. I més encara, perquè la història es repeteix i no ho podem ignorar.